I tu, què votaràs aquestes eleccions? A Cadaqués, aquests anys s'ha urbanitzat i construït de manera excessiva i el poble va perdent el seu encant i identitat. S'ha urbanitzat Caials, Turó d'Escalders. S'ha afectat la muntanya de Saguarda pendent de restaurar. A Cadaqués, espais de valor natural i paisatgístic segueixen en perill. A Soriguera, el racó d'Escalders, Saguarda. Prou creixement desmesurat. Ajuda'ns a salvar olivars, retalls de bosc i l'arquitectura de pedra seca. Reclama el patrimoni públic de sòl municipal protegit. Exigeix a l'Ajuntament la compra de sòl per preservar. Exigeix la desclassificació integral de Saguarda. Ara és el moment. Abans de decidir el teu vot, mira quines candidatures protegeixen els nostres paisatges. No votis totxo, vota natura. Sos Costa Brava, ni un pam més de ciment al nostre litoral.